I, cinquena oració, diu, quines són les raons que han impulsat el consistori a reduir el pressupost pel que fa a l'apartat de cultura? Aquesta ja és més feixuga. Preneu-vos el temps que necessiteu per tornar-la a llegir. Us avancem ja a la proposta, que és la següent. Diu, quines són les raons que han impulsat? Fora. Per què? Per què el consistori ha reduït el pressupost? Diu, ha reduït el pressupost, i aquí, pel que fa a l'apartat, això també fora, perquè no aporta res, i ens quedem en el de cultura. Rellegim-la, diu, per què el consistori ha reduït el pressupost de cultura? No digueu que no és molt més clara que quines són les raons que han impulsat el consistori a reduir el pressupost pel que fa a l'apartat de cultura. Bé, i ara sí l'última oració, diu, als efectes del que estableix aquesta llei, cal procurar evitar la desigualtat i procedir a realitzar una avaluació que sigui igual per a totes les persones, homes i dones. Bé, la persona que ha elaborat l'oració s'ha quedat descansada perquè és feixuga, a més té verbs buits, aquest procedir a realitzar, és a dir, aquí no estan fent res aquests verbs, són buits de significat. Preneu-vos el temps que us calgui i us presentem la nostra proposta de l'última oració.